és un repte molt gran, que em fa molta il·lusió. Ja porto 11 Dakars en moto i crec que era el moment de fer el canvi. El tema de córrer el Dakar amb cotxe sempre m'ha fet moltíssima il·lusió. És una cosa que somiava des de fa molt temps i que per fi arriba el moment. Crec que s'han juntat moltes coses, molts factors que han fet que hagi sigut el moment pel canvi. Jo crec que ja en portar-ne molts en moto, també el tema una mica del risc. El Dakar a Aràbia ha canviat bastant l'estil, és un Dakar molt més ràpid, que segurament potser aquests 2 anys no ho havia disfrutat tant i durant la meva carrera sempre m'ha agradat molt sortir de la meva zona de confort i bueno, a veure què tal, però em fa molta il·lusió aquest Dakar. Sí, crec que va ser superimportant poder anar a Hail per moltes coses. Una, perquè és el terreny on correrem el Dakar. Vam poder provar molt bé el cotxe. El cotxe va millorar molt l'últim dia de Hail respecte al primer. Vam poder entendre moltes coses. Després era la primera carrera que corríem al Maurizio i òbviament ens fan falta quilòmetres, ens vam entendre molt bé. Després sí, el ritme, sorpresa. Va haver-hi parts d'etapes que anàvem a molt bon ritme. Òbviament vam fer errors de júniors, però per això vam anar allà, per fer-los ara i intentar evitar-los al Dakar, i crec que va ser una experiència superpositiva. Sí, ha sigut un any molt intens, sobretot aquest final d'any, alternant moltes coses diferents, però tot ha servit per millorar i per aprendre'n molt. Crec que l'Extreme també ha sigut una masterclass molt concentrat, amb poc temps per rodar, però molt bo, i l'objectiu del Dakar és aprendre'n. Òbviament és el meu primer any, tinc molt a aprendre i acabar sempre és difícil, per tant hem de tenir els peus a terra, però sí que és veritat que crec que un cop ens posem al casc tots som competitius i intentarem fer-ho el millor possible i òbviament a final de cada dia segur que mirarem la classificació i mirarem d'anar millorant dia a dia.